Hola, som el grup format per l'Arnau Montiel, el Martí Moya, l'Arnau Sanz i jo mateix, el Marc Tresserra, i us presentem el treball sobre l'evidència científica. La pregunta que ens hem volgut resoldre és: aixecar pesos et fa perdre flexibilitat i mobilitat articular sempre? Llavors, la presentació estarà estructurada de la següent manera: l'introducció, un esquema general sobre els passos que hem seguit per resoldre la pregunta, la literatura consultada i les conclusions principals. Vale, com a introducció per al nostre treball, diguem que teníem un tema assignat, el que havíem de buscar uns articles per evidenciar aquesta pregunta, i tot seguit doncs, veurem la manera en què ho hem trobat, és a dir, com han triat els articles, i després veurem els articles que han triat amb la seva contextualització dins la pregunta. Després, com a diagrama de flux, nosaltres hem fet servir tres booleans, sí, en el que vam extreure uns 207 resultats. L'últim booleà sí que és cert que va ser un booleà que vam buscar al Google Scholar, que va ser l'únic que vam trobar amb un sol article, perquè veníem de buscar-lo de la revista Journal and Strange Training, que el vam trobar des d'articles recomendados. Llavors, nosaltres el que vam fer va ser buscar-lo amb una font, ja sigui PubMed o Google Scholar. A PubMed no el vam trobar, llavors vam decidir buscar-lo a Google Scholar i allà sí que sortia. Llavors vam fer servir aquesta referència, que no és amb els booleans, diguéssim, com a les altres cerques. Després, dit això, amb aquests tres booleans vam trobar aquestes 207 cerques, en les quals, com que no va haver-hi una segona base de dades, no hi vam trobar duplicats, de manera que vam anar directament al cribatge i ens vam centrar en excloure tot tipus d'article que n'és referenciat a medicina, a patologies, i que veguéssim el títol que parlàvem de flexibilitat i força, però no veguéssim una relació entre ells, ja fos per demostrar el que és en algun esport, doncs, en aquests dos aspectes. Després, tret d'això, en vam extreure 37, els quals vam passar, diguéssim, a analitzar-los tant l'abstract com mirant-nos-els una mica, amb quins tenien el text sencer i quins s'havia de pagar o no el tenien disponible. D'aquí vam fer aquesta tria, on vam trobar 22 que tenia el text sencer i podíem analitzar ja per extreure conclusions, però finalment d'aquests 22 ens vam quedant amb els 8 finals, que són els 8 que explicarem en aquesta presentació. Vale, tal com ha dit el meu company, la literatura consultada que nosaltres vam buscar va ser a través del Google Acadèmic i el PubMed, on es van fer servir els booleans que s'han dit anteriorment. Ara us parlarem sobre els articles que nosaltres hem consultat i que hem cregut que responien millor a la nostra pregunta. I començaré amb el primer, de Influence of Strength Training Flexibility and Simultaneous Training of Flexibility and Strength Gain, on bàsicament es fa, s'agafen un grup aleatoritzat de dones i es fan quatre grups. Un grup control, un grup on fa un entrenament de força i els dos altres grups, un fa un mix de flexibilitat i força i un altre de flexibilitat. I els resultats d'aquest estudi el que exposen és que la força i la flexibilitat es poden prescriure juntes per augmentar la flexibilitat en major mesura. És a dir, que en tots els casos hi havia un augment de la flexibilitat, excepte en el grup control, que no realitzava ninguna mena d'entrenament. Pel que fa al segon article, el Resistance Training versus Static Strength Effect of Flexibility and Strength, és bastant semblant, ja que també s'agafa un grup aleatoritzat de voluntaris, en aquest cas homes i dones, i al igual que l'estudi anterior, també es fan tres grups, un control, un fa un entrenament de resistència i de força i l'altre de flexibilitat. I tant els resultats, al igual que els altres, també qüestionen que l'entrenament de força redueixi la flexibilitat, cosa que contesta això a la nostra pregunta. A continuació, els meus companys explicaran els següents articles.
Vale, doncs aquí tenim dos articles més que parlen sobre el tema que hem volgut solucionar. El primer és el primer que us diré, és aquest aquí a l'esquerra, effect of different number of sets of resistance training on flexibility. I el que fa aquest estudi era comparar la diferència entre realitzar una sèrie d'exercicis, 3 sèries o 5 sèries d'exercicis de força, i quin resultat hi havia en la flexibilitat de cada grup. Per tant, hi havia 4 grups, un grup control i els altres 3 grups, que eren els grups on s'aplicava el protocol de força. Cada grup feia un número diferent de repeticions. Com he dit, el primer grup feia una sèrie, el segon grup en feia 3 i el tercer 5. I els resultats d'aquest estudi van ser que en els 3 grups, comparat amb el grup control, al principi i al final del programa de força, va haver-hi una millora en la flexibilitat. Va ser a partir d'un test de Sit and Reach. I aleshores doncs, respon la pregunta de que sí, que amb un programa de forces es millora la flexibilitat. També es va dir que amb 5 sèries hi havia més millora que amb una sèrie i que amb 3 sèries. Per tant, 5 sèries de 8 repeticions, en aquest cas eren, doncs eren millor que fer-ne una o no fer-ne cap. A la dreta tenim un altre article, Chronic Effects of Different Resistance Training Exercise Order and Flexibility in Elite Judo Athletes. I aquí el que s'estudiava era l'ordre en què es feien aquests exercicis. Un grup control on no s'aplicava cap mena d'exercici de força, i els altres dos s'aplicaven exercicis de tronc superior seguits de tronc inferior, i un segon grup que s'aplicava primer tronc inferior i seguits de tronc superior. I els resultats van ser que no hi havia diferències en l'ordre en què es realitzaven aquests exercicis, però sí que hi havia diferències amb el grup control. Per tant, respon també la pregunta que estem buscant, que diu que amb l'exercici de força es millora la flexibilitat. Passem a veure dos estudis més. I veiem que aquest de l'esquerra, Influence of Strength and Flexibility Training Combined or Isolated on Strength and Flexibility Gains, ens diu, doncs, ben similar als anteriors que hem vist. Aquí el que fa és comparar un programa de treball de força comparat amb un programa de treball de flexibilitat. I ens diu que també aquestes dos treballs es poden combinar perfectament i es nota una millora en la flexibilitat en si. L'únic que es nota menys millora és que si es combina el treball de força amb flexibilitat, hi ha menys millora en la flexibilitat si es fa únicament treball de flexibilitat. Tot i així, la pregunta queda clara. És a dir, que no es redueix la flexibilitat si es fa treball de força. En aquest altre estudi ha servit una mica com per veure que en els anys 80, és un estudi bastant vell, doncs que ja fa anys que es tracta el tema, i bàsicament aquest estudi ens remarca el que ja hem estat dient en aquests últims estudis, sinó que ja, sí, per tant, amb el treball de força es millora la flexibilitat des de ja fa... està vist des de ja fa uns anys. Vale. I ara us passaré a explicar els dos últims articles de la literatura consultada. El primer article, el de l'esquerra, el Scientific Basic for Eccentric Quasi Isometric Resistance Training and Narrative Review. És un narrative review, això ens indica que el nivell d'evidència científica no és molt alt, però sí que l'hem utilitzat per contrastar, doncs, amb la informació dels altres articles, i ens ha ajudat a assegurar, doncs, que la pregunta, bueno, a resoldre la pregunta que ens han fet.
I bàsicament aquest article feia un anàlisi de les investigacions biològiques i fisiològiques biomecàniques del propi múscul per observar quins tipus de contraccions musculars guanyaven més longitud del múscul, ja sigui la concèntrica, excèntrica i l'isomètrica. En relació als resultats, doncs, ressalten que els exercicis de força excèntrica i isomètrica doncs, ajuden a guanyar la longitud del múscul. En el cas dels concèntrics, no es guanya molta longitud ni tampoc es perd, però sí que ens indiquen doncs, que amb aquest tipus d'exercicis concèntrics doncs, no es guanya molta longitud del múscul. Per què fa el segon article, l'influence on strength and flexibility of swing phase specific hamstring eccentric program in sprinters, general preparation. Aquest article es tracta de... fan l'anàlisi d'uns 20 velocistes separats en dos grups, de forma aleatòria i s'analitza a partir d'un programa d'exercicis de treball de força, de treballs excèntrics i a partir del programa general que ja estaven seguint aquests velocistes per millorar la longitud o prevenir les lesions dels isquiotibials. Llavors, aquest estudi es va realitzar durant 6 sessions, o sigui, durant 6 setmanes, més de 6 sessions, 6 setmanes, i s'observa que els velocistes van millorar en comparació al grup normal, diguéssim que feien el programa normalment planificat, o sigui, el programa general, es va demostrar que en el programa excèntric els velocistes milloraven la longitud dels isquiotibials pel que fa als exercicis concèntrics. I a part d'això, feia que el perill de trencament muscular fos menor realitzant els exercicis excèntrics. Conclusions. Finalment, la resposta a la pregunta doncs, ens dona a veure que hem observat que el treball de força sí que ens ajuda a guanyar longitud o flexibilitat o mobilitat del múscul, però sobretot posem incidència en que en els exercicis excèntrics i isomètrics hi ha un augment bastant significatiu de la longitud del múscul. Però, per altra banda, hem observat que els exercicis concèntrics doncs, no generen una gran millora de la longitud del múscul, per no dir nul·la, però tampoc ho perjudiquen. I també observar que es guanya flexibilitat i mobilitat en els músculs i articulacions de l'extremitat inferior en comparació a la superior. O sigui, el treball de força doncs, es guanya més longitud amb l'extremitat inferior que no l'extremitat superior. I fins aquí la nostra presentació i gràcies per escoltar-nos.